Jo vaig començar gràcies a que em vaig trobar amb un profe molt bo, que és el Joan Chamorro, no? Que quan estava a l'Escola de Música Municipal de Sant Andreu, que és el barri d'on vinc de Barcelona, i doncs, ell és un apassionat del jazz. Aleshores, ell amb tots els alumnes ha fet sempre jazz. I això que a l'escola és més aviat de clàssic, però bueno, vaig tenir aquesta sort, em vaig topar, vaig començar a fer saxo i vaig aprendre estàndards i coses així. I llavors de seguida em va posar en combos, que allà vaig començar a tocar en grup, i jo crec que això és el que més em va enganxar. Per una banda, escoltar el jazz més clàssic, que ell em va passar amb discos i de més, i per altra banda, poder sentir que tocàvem un grup i que funcionava la cosa, que cadascú té la seva funció i que entre tots fem música i sona bé, llavors això és el que més em va motivar. I bueno, després va ser qüestió d'entrar a la Sant Andreu Jazz Band, que encara avui en dia segueix en peu, jo he estat 10 anys allà, i això també jo crec que és el que m'ha donat molt bagatge d'aprendre cançons i de poder tocar en big band i conèixer diferents estils de jazz. Jo crec que el jazz és com a professió, no deixa de ser com totes les arts, que realment un s'hi posa perquè té moltíssimes ganes, no? Ni és una cosa fàcil ni és una cosa sempre agradable, diguéssim. Per mi sí, perquè he tingut també molta sort i m'he pogut dedicar, però sempre és una cosa que ho fas apassionadament o no val la pena, òbviament. Aleshores, jo crec que totes aquestes persones que estan motivades, que tenen ganes de ser jazzistes, que coneixen, jo què sé, que comencen amb les primeres experiències i que volen dedicar-s'hi, doncs endavant, no? Si has agafat aquest camí és complicat i és meravellós a la vegada, no? I jo també diria que val la pena que cadascú també busqui realment que no només el jazz és molt extens, no? Aleshores jo crec que val la pena que cada persona busqui encara més a dins i més profundament a veure què és el que realment li agrada fer i especialitzar-se o realment poder ser un bon sideman, en cas que siguis un sideman, realment entregar-te a conèixer les diferències entre estils de jazz i poder tocar una mica molt bé el que es requereix, i això et donarà sempre molt peu a tocar amb més grups. O per altra banda, si és més un músic tipus solista, que miri ben bé dins seu què és el que vol fer realment, perquè a vegades el més interessant està això, en una fusió o en fer el que a cadascú realment li agrada i l'apassiona. Espero que és així. Jo diria que el jazz és una comunitat, per exemple, perquè jo em trobo cada dia en llocs amb apassionats com tu que munten un festival i realment el jazz tira d'això, de gent que li ha picat la vena i la curiositat i van endavant i sempre són de gent apassionada, per tant és una comunitat de gent apassionada. Soc dir On the Sunny Side of the Street, perquè em vaig connectar amb aquesta cançó, em vaig connectar amb persones que m'hi vaig trobar molt i em vaig donar compte que coneixent aquesta cançó podia parlar el mateix llenguatge i connectar amb gent d'altres països i sentir el mateix. Això em va marcar molt i em va fer seguir estudiant i em va fer veure que valia la pena.